En aquesta primera vitrina us voldria ressaltar l'original, fet per al Josep Àngel Gant, amb la tècnica de bolígraf Bic negre, o sigui que tot està fet en aquesta tècnica. Després, les explicacions és la introducció al personatge de Moriarty i on es troba reflectit dins de les històries de Sherlock Holmes. En aquesta vitrina es ressalten els llibres on majoritàriament hi és el personatge, ja sigui en el Valle del Miedo, la Vall de la Por, o les memòries de Sherlock Holmes. En el Vall de la Por se suposa que el personatge dolent és el Moriarty i en les memòries de Sherlock Holmes surt el famós aspecte que es troben els dos i al final cauen per les catarates, que és el problema final. Volia ressaltar el llibre que està dins d'aquest emmarcament blanc, perquè és una edició de les primeres sobre les memòries de Sherlock Holmes. Aquí reflectim altres llibres també de les memòries de Sherlock Holmes. Els dos primers de la part esquerra són en català, un altre en francès, i a la dreta teniu la segona representació, la menys vista, de Moriarty, feta per Sidney Paget, quan ha acabat l'entrevista amb Sherlock Holmes. Com podeu veure, damunt de la taula hi ha una pistola i aquí ho deixo. La següent és la biografia irreal de Moriarty. Aquí emmarcat, gairebé en el centre de la vitrina, teniu la més famosa de les representacions de Moriarty, feta per Sidney Paget. A l'esquerra, a baix, teniu el possible, suposat llibre que va fer Moriarty, el professor Moriarty, sobre els asteroides. Aquí us parlo una mica de el que suposadament va fer el Moriarty com professor i com va ser que es va transformar en el personatge criminal. A dalt de tot hi ha uns llibres bastant moderns sobre el jove Moriarty i a la dreta Isaac Asimov, el famós físic i escritor de ciència-ficció, es va posar la seva pluma també en alguna aventura en què surt Sherlock Holmes i jo també us demano que llegiu al peu d'aquest llibre el que parla sobre aquest personatge. Aquí entrem en possiblement quins són els éssers vius d'aquella època, que, de l'època me refereixo que Conan Doyle va escriure el personatge de Moriarty, que podrien haver-se inspirat. Tenim 3 científics en les seves fotografies, a baix de tot tenim el col·legi de jesuïtes que segurament va estudiar, i a la dreta tenim una de les primeres representacions del personatge tant en teatre com en cinema mut i evidentment blanc i negre. Aquí tenim, podríem dir, gairebé l'últim Moriarty que ha sortit de la fàbrica dels pensaments humans. És el Moriarty el Patriota, una sèrie encara vigent a Japó. Aquí està traduïda i han sortit 8 llibres, que dona un nou aspecte d'aquest jove Moriarty, barrejant una mica l'aspecte victorià amb un aspecte més modern. És un manga modern. Aquí tenim l'anomenat veritablement Napoleó del crim. És un personatge, ja veureu la seva biografia, propi d'una sèrie de televisió o d'una pel·lícula o d'una novel·la d'aventures.
Aquí veureu d'on surt, amb qui fa reunions, que traspassa als Estats Units, a Europa, a Anglaterra, a França, etc. El robatori d'un quadre molt famós que teniu a la dreta. Bueno, gaudiu d'aquest personatge no tan conegut i possiblement molt Moriarty. Continuem amb aquest personatge. Al final, quan ja arriba la seva mort, i la seva plasmació a la pantalla, perquè realment va fer una pel·lícula a Hollywood sobre aquest personatge real i algunes sèries de televisió l'han agafat. I al final de tot, a la part baixa de la vitrina, teniu alguns llibres on Moriarty té un pes important, són llibres fora del cànon. A continuació teniu jocs, còmics, comics books, tots en el que el personatge de Moriarty és important, des de les sèries de televisió tipus manga o de Walt Disney, com publicacions fetes aquí a Barcelona. Voldria ressaltar el Sherlock Holmes i el Legado de Moriarty, fet per Sergio Colomino, un soci del Círculo Holmes i una persona que continua investigant sobre aquest personatge i tot el món que hi ha al voltant de Sherlock. Aquí tenim les representacions, algunes de les representacions, evidentment, que s'ha fet de Moriarty en el cinema i en la televisió. Jo crec que tenim que gaudir dels diferents personatges, llegir els peus de pàgina que hi ha en cada fotografia i recordeu-vos de les vegades que heu vist aquesta pel·lícula, aquesta sèrie, etc. Aquí tenim llibres que directament el personatge principal és Moriarty. A l'esquerra, alguns títols a l'atzar, i a la dreta, un autor que és el John Gardner, en el que s'ha especialitzat en part important de les seves publicacions amb el personatge de Moriarty. Aquí teniu fins i tot una fotografia de l'autor amb el seu llibre i les diferents edicions i voltes de full que s'han fet sobre aquest llibre, que podríem dir és la Bíblia de Moriarty. I, per finalitzar, us deixo en aquesta vitrina que jo crec que sou vosaltres els que teniu que treure conseqüències. Hi ha les últimes paraules que Holmes diu sobre Moriarty, en les que deixa obert, com podríem dir per una sèrie o una pel·lícula, al final. Al final el tenim obert i crec que Moriarty és tan etern com Sherlock. Gràcies.